Benvinguts a aquesta tertúlia de dimecres 30 de novembre, tertúlia 57 de la temporada. La imatge dels tres polissons pujats a la pala del timó d'un petrolier és una de les fotos més impactants que s'han fet sobre el tema de la immigració, un tema que, per altra banda, col·lecciona, per desgràcia, fotos molt impactants. Com dormien? Com bevien? Ja sabem que poc o gairebé res van arribar deshidratats. Com menjaven? És a dir, com es viu 11 dies pendent que qualsevol onada et mati o ho faci directament al fred. Bé, aquests són els riscos que pren la gent que vol escapar del seu país per arribar al nostre viure, diuen la gent de l'extrema dreta, en hotels de 5 estrelles, posats pel govern espanyol, és clar, que a més reben milers d'euros per no fer res i tenir avantatges que no tenen els espanyols, segons, com dèiem, el discurs de la dreta. Fal·làcia total, aquests tres homes que han pujat a la pala del timó d'un vaixell són, segons aquest discurs, un dels nostres grans problemes, com ara els cadàvers de la frontera de Melilla, més o menys. Gent egoista, luxosa, que ve a treure'ns no sé què, perquè l'únic que ells s'han tret de sobre és la por de morir. Una diputada de Vox va penjar el vídeo d'aficionats marroquins celebrant la victòria de la selecció. Amb un problema, ho feien a El Ejido, a Espanya. Un fracàs, ha dit ella. Bé, és un odi tan poc sofisticat que ja es dirigeix directament contra la felicitat. Un odi tan estúpid, fixa't que en llegir-ho, el primer que jo he pensat és quin fracàs. Si són 3 punts d'or contra Bèlgica, un rival dificilíssim en un grup complicat, quin fracàs pot ser guanyar-ne 2-0? En aquest país estem vivint on les dones, en lloc de demanar justícia, demanar pau, que és el que hem demanat, i sobretot igualtat, hi ha dones que en el Congrés de Diputats es posen a favor del masclisme. Qui ens ho havia de dir fa uns quants anys quan lluitàvem per les llibertats de les dones? Doncs ara sembla que hem tirat unes quantes passes enrere i tornem a estar com el joc de l'oca a la casella de sortida. Obrim la nostra barra lliure. Ja fa dies que tenim preparat aquest programa i ens fa molta il·lusió que ens acompanyi en Joan Escolies. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Ell és professor associat de la Facultat d'Empresa i Comunicació de la UBIC-UCC, ha rebut premis literaris i, a més, ha escrit un llibre que porta com a títol Tarradellas, una certa idea de Catalunya, de més de 1.000 pàgines, que darrerament, fins i tot, doncs, se n'ha parlat moltíssim. S'han fet fòrums, s'han fet conferències, s'ha especulat i s'ha dit com era Tarradellas des del punt de vista que l'ha vist el seu escriptor, no només com ella el veu, sinó com el veu molta gent, que també és la part important. Gràcies per acompanyar-nos. A més, que acabo de llegir que en un sol dia va rebre 2 premis. Sí, però això és casualitat, eh? El 43 Premi Carla Rahola d'assaig dels Premis Literaris de Girona per Josep Fornes, el solucionador, i l'altre per el Premi Nacional de Gastronomia, la 20a edició, el guardó Néstor Luján, pels reportatges en l'article L'estrella catalana de la restauració azteca, publicats a La Vanguardia. Enhorabona per gràcies. Aquests premis, també gràcies. Podem parlar una mica, però clar, Tarradellas sí. És una figura que dona molt de sí. Sara Larcón, benvinguda. Molt bon dia a tothom. I moltes gràcies per aquesta coca que estem aquí degustant. Ho va prometre i ens ha portat la coca. Falten les pomes, però les tindrem. També vindran, també vindran. Molt bé. Josefina Portell, benvinguda. Anna Llobet, benvinguda. I com veieu, sembla que cada vegada s'avança més al davant, però és 30 de novembre i ens ha semblat ja posar la decoració nadalenca amb el nostre arbre, amb el nostre centre. La Gemma Codina, que ja sabeu, sempre ens ho prepara amb molt carinyo. I també gràcies a Navi Decor, que també ens ha deixat tots aquests elements que podeu veure de aquest arbre de Nadal amb el Pare Nadal i totes les figures que podem trobar i les boles de Nadal, color blanc, que diu que es porta molt aquest any, no sé. Heu posat ja la decoració nadalenca o encara no? De moment encara no, però a casa els nens ja ho demanen, eh? Clar, els hi encanta. Ara sempre esperem una miqueta, fins com a mínim fins pel pont de la Puríssima, i si pot ser per Santa Llúcia, per mantenir la tradició. I la Josefina? Jo també. Jo ara cada dia, perquè m'agrada tant, però esclar, cada dia em costa més de pujar i baixar de l'escala, una sèrie de coses que has d'admetre quan tens tanta joventut acumulada, però bueno, Déu m'ajuda i mira, aquells dies no em deixa caure, què vols que et digui? I què sou més, com diu la... Jo sempre, nosaltres a casa, i els meus fills han pujat amb el tió,
la castanyada, totes aquestes coses, les animetes. Em fa molta gràcia, no sé si l'heu vist, una obra de teatre que es va fer molt coneguda, basada en contes, per descomptat, que havia d'Ull de Gom, que es deien Taviana, sí, i que hi havia una escena que era, tu què ets més, del Pare Nadal o dels Reis? No, nosaltres som dels Reis, nosaltres som del Pare Nadal, i vosaltres què sou més? I és el que us pregunto, de pessebre o d'arbre? Jo sóc més de pessebre. De pessebre. Jo també. Pessebre, també. Eh? Jo també. Ara, una pinzellada també d'un arbre, o que tens una planta maca i la gorneixes, són dos temes diferents. Però a mi em semblaria que no és Nadal si no hi posés les meves coses, eh? Uh-huh. Vull dir, cadascú les cases les fa segons el sistema que té de pensar, de fer, i de tot, eh? Jo estic contenta, eh? A mi m'agrada guarnir la casa, fa maco, i són dies diferents. Nosaltres ho tenim tot. Nosaltres tenim... Que ara jo de pessebre, com que el meu marit en sabia molt, i per desgràcia tants anys que ja no hi és, que el pessebre com ell el feia ni parlar-ne, perquè em semblaria fer una... Des de dalt em diria, Josefina, les figures són perquè les posis bé, eh? Però ja no ho fa. Però vull dir, faig un pessebre tipus més petitó, saps, a dintre de com això, llavors... Mm. Però si tens, hi ha coses maquíssimes per fer un pessebre. Home, a Navidecor, per exemple, és que trobes, és una botiga tan fantàstica, sí, entres ja en un món màgic de tantes sempre, figures, sempre. I es veu que el tema del pessebre estan com una mica de baixa. Sí. I en canvi, l'arbre per descomptat, i després aquestes cases que ja estan fetes, que hi ha o una nòria, o hi ha uns cotxes, que és boníssim, és boníssim. És que jo trobo que no em pas de treure una cosa de l'altra. A mi em sap greu que es perdi. I tot hi té cabuda, tot hi té cabuda. Ja veus que sí. A casa nostra agrada tot, i el pessebre especialment. Tens nens petits, home, clar. Ja tenim figuretes que no passa res si cauen a terra. No, i tant. I juguen, i remenen, i sobretot els primers dies amb freqüència. I bueno, ara pugen els Reis, ara baixen els Reis, i aquestes coses. I per tant, tot, es fa tot. I llavors aprofitant també per fer manualitats i també les pengem. Per tant, són dies xulíssims. Són dies de família, alegria i és bonic. És que el Nadal, encara que diguin que és una època de consumisme, sí, ens entraríem en un altre tema ara, que el tema aquest seria una mica més plegut. Però jo penso que el Nadal cada casa l'ha de fer ell. No hem d'esperar que ens dictin què hem de fer. Sí. Tu tens un entorn familiar, per tant, saps, venen els meus nebots, jo sembla que es troben bé a casa la tieta, doncs, coi, què costa aquell dia? És com el menjar, què faràs? Doncs vindrà aquella sopa de peix, ens farà sopa de peix, que l'última hora a la cuina m'hi 3 hores igual. Vull dir. Sí. I, vull dir, una mica, jo penso que el Nadal és de portes cap endintre. El de fora és maco arribar amb el carrer, que està tot fornit, és preciosa, i tot això. Però és molt trist que només ens desitgem bo un cop l'any, a 365 dies l'any, eh? No aquell dia tothom s'estima i l'endemà tothom es despalleja. No, jo no hi estic d'acord amb això. Aquest com els avis, està... ara amb els avis ens passen de tot, saps? Ens venen i d'això. Però és que els avis tenen 364 dies de soledat, eh? Perdona, potser que no féssim tant aquell dia, i aquell dia les entitats i tot es repartissin una mica, perquè la solitud d'un home és molt trista, eh? Llavors aquell dia, és clar, que si la torronada, que si bé, és que no tenen, pobres, no tenen ni estona, ja els doneu una pastilla perquè no tinguin mal d'estoma, però és igual. Llavors, perquè ara els torrons, ara, això, és millor. I després vas veient que passen els dies, i pràcticament no ve ningú. Clar. Potser també hauríem d'aprendre a repartir-ho, això, una mica. Dic jo, ara, sense treure el Nadal, ni les festes de tot això. Això també és... Dic que aquest any tornarà a tenir una certa normalitat, que ja tocava. Jo trobo que sí, una certa normalitat. Que, per cert, sí. Josefina, molt bé, va anar molt bé la fira que vau fer, no? Vam estar molt contents. Vam estar contents. Molt contents, sí. Uh-huh. Vam començar així com una cosa que d'això, 90 parades, i les teníem llista d'espera, vam haver de dir que no. A més, ens va sortir aquelles coses que potser a vegades les vols fer i no et surten rodones d'aquella manera. Clar. Van col·laborar 3 barris més, però aquest any el vam fer en el nostre barri. Tenim la gran sort de tenir les aceres amples, no vam molestar ningú, després vam anar a fer el que havíem de fer, és d'anar a l'Aldi i al Mercadona, que són aquests grans focus que tenim allà, doncs perquè que no patissin, que ni que veiéssim moviment no els hi taparíem l'entrada per res. Perquè és clar, dissabte això. I la gent, doncs, primer vam anar, goi, vostè no estiguin preocupats de res, perquè amb ells els tenim tot l'any, els periodistes els vam tenir un dia, el dematí. En canvi, amb un barri has de mirar com està estructurat i estar-hi bé. Uh-huh. I no van dir que contents, van estar també molt contents, també. Ens va sortir una mica rodó, va fer el sol, va fer de tot, la canalla també van fer una cosa, em va recordar lo almenys perquè els instituts també van fer aquella la d'allò, va participar. I vam entrar dintre l'Europea, la Setmana Europea dels Residus. I a Solsona ho teniu ja tot a punt per fer Mercat de Nadal o Fira de Nadal? Sí.
Què heu preparat? A Solsona aquest cap de setmana és Fira del Tio. Per tant, evidentment, esteu tots convidats, si voleu, i convidades, a assistir, a participar, a gaudir, passejar de la Fira del Tio. El Tio entès com el Tio foradat. És a dir, aquell tronc d'arbre que doncs, amb el temps ha caigut i s'ha anat foradant i per tant s'aprofita per llavors fer cagar el tio. Molt bé. És a dir, una mica la iniciativa és per recuperar aquesta figura del tio, podríem dir, no sé si més de muntanya o més original, o més, perquè tampoc no sé fins a quin punt és més original un de l'altre, tampoc no ho sé. Però sí que és veritat que el tio, tal i com ara es veu més en els mercats de Nadal, no amb aquesta cara somrient, però que és molt simpàtica, amb la barretina, la zona del Solsonès, pràcticament no l'havíem vist mai. Ha sigut ara arrel de tot això. I una mica per recuperar la figura d'aquest tio foradat, la Fira del Tio. Aquesta cosa que deia de les famílies, aquesta mort, aquesta cosa que teníem, jo sóc de l'època, jo sóc del 42, per tant vaig viure tota la vida. Doncs jo me'n recordo que teníem un tamboret que havia fet un besavi, d'aquells de pagès, saps? Que ni que hi posessis 130 quilos se'n sorrava. No passa res. Però així, llavors aquí era foradat, saps? Doncs la mare, amb aquell amor, feia un mocador de farcell, el d'allò, llavors tapàvem aquell. I allò ens servia de tio. Imagina't. Vull dir, per què? Perquè volíem celebrar. I la mama guardava tota la plata de la xocolata, entre cometes, que allò no era xocolata, bueno, era un terròs, però és igual, anaven embolicat en plata, així no la trobàvem tan dolenta. Doncs aquell paper la mama el guardava i per Nadal ens embolicava les quatre cosetes petites o unes galatetes o això. Vull dir que l'esperit nadalenc, per això deia que cadascú a casa també l'ha de viure i l'ha de fer, i sense... Després entrarem si religions, si no... Deixem estar. Estem parlant com a família, ara. I jo penso que això s'ha de fer. I a Sant Salvador de Guardiola teniu alguna fira, també? Nosaltres, hem fet ara la Fira de la Torrada, i ara per Nadal suposo que encara no tenim el programa definit. Durem fer el de sempre. Aquest any serà el primer any que després de la pandèmia ens trobarem que recuperarem la normalitat. Suposo que hi haurà el parc de Nadal. Però fira, realment fira com ara Solsona o així, no en tenim específica per nosaltres. Nosaltres el tio, per exemple, a casa meva, jo tinc dues filles, ara ja les coneix la Pilar, ja són més grans, però jo recordo, nosaltres, això també que diu ella, d'això de la barretina i la cara somrient no ho havíem vist mai. Nosaltres el que fèiem era, com que tenim llar de foc de sempre, no?, de la casa, doncs anàvem a buscar llenya i un dels tions, el més gros i el més maco que trobàvem, doncs aquell ja el posàvem allà, li donàvem, les nenes li donaven mandarines i coses perquè anés menjant, però, clar, el fet de viure més a pagès, diguéssim, ja no, això de decorar el tio suposo que és una cosa més urbana, inclús he vist que hi ha a Barcelona hi ha alguna empresa que tu pagues perquè la canalla vagin a buscar el tio amagat al bosc, no? Ja ho he vist, també. I és molt xulo, es veu que és una història xulíssima. Sí, o sigui, ells amaguen... És com un joc, això. Sí, com un joc de família. Sí, vull dir que s'han inventat un sistema per fer diners amb això, I, bueno, però tot sigui per mantenir la tradició, perquè realment és el que diu la Pilar. Al final, coses com el pessebre, es van perdent, a casa meva no s'ha perdut mai, perquè inclús quan eren petitones les meves filles, al pessebre hi havia figuretes que no eren de pessebre, hi havia un tigre allà, és igual, saps? Perquè així també és la manera que s'ho vagin fent seu, i ara que són més grans, doncs ja no hi ha el tigre i les coses que no toquen, no? I un extraterrestre i un d'allò, ja no, i ara, i elles, jo crec que una de les coses que estic orgullosa, no?, de mantenir això, és que elles també els agrada fer el pessebre. Inclús allà al poble sí que hi havia una tradició molt maca, que ara s'ha perdut últimament, que també és una pena, que és que hi havia un concurs de pessebres i hi havia una comissió que anaven casa per casa a mirar els pessebres i això, hi havien vingut a casa meva, ara fa ja uns quants anys que no es fa, però també concursàvem, i això és una cosa que et va quedant de la infantesa. De fet, això tenies l'esperit nadalenc i la d'allò. El Josep, que ara ja saps que està a l'Argentina, i em deia, mama, jo suposo que podré venir, perquè el Nadal banyant-me al mar no m'agradaria. No m'agradaria. Diu, bueno, no pateixis, aquí al pis poses quatre coses i compres una mica de cosa artificial i te la tires al cap, què vols que et digui? Diu, no, mare, podré venir. Però si no vulguem dir, no em fa il·lusió de fer el Nadal en plena pujer, 30 graus o 35, no hi estic a costar. No és el que toca per nosaltres. Joan, no sé com celebres les festes. Jo també faig el pessebre, faig el tió i...
l'arbre, ho fem sí. a casa ho fem tot. Doncs exacte. Però un dia ens apareix el tio, eh? Ens baixa sí. de la muntanya d'on sigui i apareix, apareix a casa. Ah, molt bé, està bé, sí, ja està sí. bé. És un tio màgic, que és com és ha de un tio ser. Màgic, ser, exacte. Mira, doncs començarem al revés, perquè al parlar a la Josefina d'una persona que està fora de casa, en el cas del Terradellas, que va haver de marxar, evidentment, com vivia les festes de Nadal? Bueno, vivien bastant enyorats. El que feien era... Bueno, tant, Nadal acollia normalment alguna família, que eren amics seus. Terradellas era una persona que li agradava conversar moltíssim i era una persona que li agradava sobretot la nit. És a dir, conversar durant llargues hores a la matinada amb les persones que convidés. Normalment eren un o dos matrimonis i el que feien doncs, era convidar-los a Sant Martin Lebo, a Clos Mosny, a la finca que tenia... I aleshores doncs, allà passaven, petaven la xerrada i algun any que havia estat malalt, segons expliquen a les cartes, que no s'havia pogut aixecar del llit perquè havia un any, l'any 50 va estar bastant malalt, va tenir com una hemorràgia de diguem, doncs, el nas i després una flebitis, doncs la família va pujar al pis de dalt amb el cava a brindar doncs, el dia de Sant Esteve i d'una forma bastant tradicional. Per què? I entrem ja en diàleg. Per què escriure la biografia de Terradellas? Clar, abans ho comentàvem, no? El president Terradellas és una persona que va viure pràcticament tot el segle XX, que a diferència de molts altres polítics, des de l'any 30 que entra així seriosament en política, ja no l'abandona fins a l'any 80 i després segueix opinant, és a dir, que són 50 anys de política activa, no només... El que passa moltes vegades és que els polítics, o determinats polítics, estan 5, 6 anys, 10, a primera fila, però després ja canvia, i en canvi, en el cas del president Terradellas, doncs, de seguida ja és conseller, ocupa molts càrrecs a diferents conselleries, conseller en cap, al final president, és a dir, que té càrrecs de responsabilitat. I aleshores, durant molts anys, el que hi ha hagut són versions interessades sobre la vida del president. Interessades per ell mateix, que va explicar com va tornar el seu passat com va voler, interessades per els seus opositors... Perdona, com ell va voler? O sigui, sí, no era, és a dir, ell com va tornar... No es va senyir a la realitat? No, ell com va tornar l'any 77, sobretot el que va fer va ser explicar que ell, quan era jove, havia estat molt íntim de Francesc Macià, perquè el que necessitava era doncs, reforçar el seu paper de legitimar la generalitat que ell recuperava. No? No es podia associar a la figura de Companys, perquè Companys en aquell moment, l'any 77, encara hi havia les memòries de la Guerra Civil i, per tant, era un personatge divisiu, i en canvi Francesc Macià doncs, era el que havia recuperat la generalitat. I, per tant, ell va tenir una relació, però no tanta com volia demostrar. No? I, per tant, doncs, d'alguna manera va elaborar el seu passat. I també ho van fer els seus adversaris, en sentit negatiu en aquest cas, i després doncs, per desconeixença. Per tant, calia fer una biografia completa per dir, mireu, aquesta és la vida a través de la recerca del que era el president Terradellas, i a partir d'aquí doncs, que cadascú opini amb coneixement de causa, doncs, si li agrada, si no li agrada, si li agrada més una faceta que una altra, però que com a mínim no s'inventi allò de m'han dit que aquest senyor havia guanyat diners, que havia fet, perquè hi ha moltes falsetats al voltant de la seva figura. No? Sara. Bé, jo, estudiant una miqueta la figura de Terradellas i sortint, no?, potser del més convencional, m'ha agradat, no?, per exemple, cosetes que m'han quedat, no?, que era una persona que li agradava riure. Sí. Això ha sortit en bastants llocs quan m'he documentat. M'agrada, vull dir-ho, perquè penso que una persona que li agradi riure vol dir que té capacitat de riure, i suposo de riure de moltes situacions, suposo, complicades. Això ho fa més fàcil. Segur que en molts moments això ha sigut un punt d'intel·ligència. Després, una altra qüestió que també m'ha agradat molt és la paraula pacte. Sí. Surt bastantes vegades al llarg de la seva vida. Una persona que entenia una de les fórmules polítiques més importants, el pacte, l'entesa, el parlar, l'arribar a un punt de trobada. Això també m'ha agradat. Després, que era una persona amb carisma. Sí, és veritat, molts líders tenen carisma. Però a vegades... Avui en dia pocs, eh? Pocs. Sí, bueno, és la cosa més de caiguda. Però és veritat, els líders tots tenen un carisma, no? Però jo penso que en aquest cas, en comptes d'un carisma molt fort, que segurament també tenia una personalitat forta, era una capacitat, una genuïtat, una qüestió, podríem dir molt seva, que suposo que aprofundint-hi doncs es pot contemplar. I al final, després hi ha una altra paraula, la família.
Els Tarradellas, no sé si com a família nombrosa, però la família li va portar segurament un plus de capacitat de moltes qüestions, però també social i d'humilitat, per tot el que familiarment doncs, li va ocórrer. I això segur que també va ser important en determinats moments de poder-ho aplicar. No? Aquestes qüestions m'han sorprès i penso que bueno, m'han quedat, no?, majúscules. Era una persona que tenia sentit de l'humor. Hi ha una anècdota que un periodista de Madrid el van entrevistar quan ell havia tornat al Palau de la Generalitat i li van anar fent preguntes i al final de tot li va dir i de Franco, usted qué opina? I ell li va respondre, no lo conozco, a mí siempre me ha vestido Pelissier. És a dir, com volen dir, aquest senyor no en vull parlar, no? Jo, hi ha una cosa que trobo curiosa, el famós ja sóc aquí, no sé si va ser sobtat, si va ser un treball de màrqueting, no ho sé. Ho portava de casa. Ho portava de casa. Sí. Però el que deia ella del carisma, i aquí m'agradaria entrar-hi, jo el vaig veure només una vegada, ja treballava jo com a periodista i va venir a Manresa, que va inaugurar la plaça 11 de setembre, sí. I també va venir amb Pans a fer una visita i també doncs, dir que s'inaugurava, en Pans ja existia, però que s'inaugurava oficialment el centre d'en Pans. I vaig tenir l'oportunitat d'estar als actes on ell hi era. I sempre m'he preguntat, és perquè tu eres molt jove o perquè realment aquell senyor imposava? O sigui, primer que ja era gran, però jo el veia un senyor, jo petita, veia un senyor molt gran, un home el veia i pensava, que gran és aquest home. Però la manera que tenia d'enraonar, de fer, destilava aquest carisma que tu dius que avui en dia, no sé si és que jo m'he fet gran i no l'hi trobo o no el sé trobar, però que a mi vaig pensar, però aquí, no sé, em va impressionar molt a mi aquell home. Vaig pensar, però quin home, saps? D'entrada feia 1,84 m. En aquella època era sortia per sobre de la resta. Després també, les formes que tenia, vista en els anys 70 o 80, era una persona dels anys 30, com aquell qui diu, no? Format en els anys 30, amb un tarannà més conservador, per dir-ho així, o més cavaller en alguns gests, no? I per tant, això segurament es notava. Era una persona que guanyava en la proximitat, és a dir, no era un líder de masses com seria, per exemple, un Companys, que seria un líder de discursos, o, per exemple, doncs, el mateix Macià, que era una persona que amb la imatge doncs, ja impactava. No? Josep Tarradellas era una persona que en el tracte de tu a tu doncs, era en el que realment guanyava. Per tant, jo crec que la percepció que vas tenir segurament era bona. Entro amb la Josefina, amb el que has dit de conservador, vaig conèixer una noia que havia sigut secretària de la gent que tenia Tarradellas, el seu gabinet de, no sé, llavors hauria de dir-se de premsa, de secretàries de comunicació, no crec que es digués, les feien anar amb faldilles, no? Les deixaven amb pantalons. I els senyors amb corbata. De fet, l'anècdota que explica sempre la Montserrat Catalán, que després va ser la directora de l'arxiu Tarradellas, però que ella va començar doncs, treballant aquí en aquesta oficina, sempre diu, un dia vaig anar a redactar una carta i em va dir, diu, senyora Catalán, i jo em vaig quedar parada, perquè jo tenia 20 i pocs anys, no? I ell se la va mirar i li va dir, no està casada? Doncs és senyora. Llavors diu, ara apunti a la senyoreta Maria Macià. Diu, em vaig tornar a quedar parada perquè la Maria Macià tenia 80 i pico anys. Sí. Li va dir, no és soltera, doncs és senyoreta. Sí. És a dir, que tenia aquelles formes. Recordes a Tarradellas, sí. Jo vull tenir l'ocasió de tenir el vostè aquí. Em faria molta gràcia que em descifrés tres coses del personatge Tarradellas. La primera, ell és d'Esquerra Republicana, ell sempre diu això, però té com una... no acabes de veure un esquerrà. Això, la primera que vull que vostè, dintre la seva d'això. La segona, Tarradellas, quan va venir aquí, jo penso que una de les coses que el va salvar és una. I és, el Tarradellas és un home de cor calent però cap fred. I quan vam tenir allò de la transició necessitàvem un home amb el cap fred i un cap molt ben amoblat. Tarradellas el tenia. I diuen la gent, és que això ho va poder fer de tants anys a l'exili. No, perquè persones com ell que van estar a l'exili i quan van venir no van tenir el resultat d'ell. I la tercera és que vostè, si em pot aclarir una miqueta, que jo no tinc el gust encara d'haver llegit el seu llibre, que tinc moltes ganes de llegir-lo, vostè com el definiria exactament? O sigui, definint-lo en política, vull dir. Sí.
Jo més aviat li diré que era un home, ja li dic que sóc molt ignorant, n'he llegit molta, però moriré sense entendre-la. Però una de les, del personatge d'ell, com si fos un home com conservador, una mica. Potser es van entendre molt amb el Suárez, perquè el Suárez, 150 anys junt, el Suárez va tenir el cap fred per treure's l'uniforme que portava, per fer el que sé, perquè ens agradi més o ens agradi menys, els hi devem amb ells aquesta transició. Sí. Després discutirem com va anar, que ens van enredar. Jo penso que el Tarradellas era un home més aviat de tipus, que, o sigui, republicà, d'esquerres, però un home que podia governar un país en l'estatus mitjus. No ho sé vostè com ho veu. Sí, d'entrada hi ha una cosa que hem de pensar, és que nosaltres sempre ens mirem al passat en funció del, del present, no? Sí. I per tant la nostra visió de l'esquerra no és exactament l'esquerra actual que l'esquerra dels anys 30. Sí. És a dir, per dir-ho mig en caricatura, diguem, Francesc Macià, per exemple, no se sentava a taula si la taula no estava parada. Sí. No eren uns polítics d'esquerra que anessin amb l'entrepà no, a menjar. Exacte. No, era una cosa completament diferent. Sí. Per tant, l'esquerra aquesta dels anys 30... No era tan esquerra com la sorgida... I era una mica doncs, senyora, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, i burgesa. Ell es defineix com un nacionalista català d'esquerres. Això sí. Després, en el moment de la transició, aquí hi ha un altre vèrtex del triangle, que està bé que hagi tret aquest tema, perquè hi ha el govern de Madrid, encapçalat per l'Adolfo Suárez, el govern de la Generalitat a l'exili, encapçalat per Josep Tarradellas, i els partits polítics. Els partits polítics, molt hàbilment, tots, han carregat en el passiu negatiu de la transició amb aquests dos personatges, fent veure que ells no hi eren. És a dir, ells... Quan Josep Tarradellas va anar a Madrid el juny del 77, va acordar que la Generalitat es restabliria, però no va acordar en quines condicions. Les condicions les van pactar a tres durant l'estiu del 77. Per tant, la Generalitat que vam tenir restaurada a partir del setembre-octubre del 77, els partits polítics hi van participar. I tant. De fet, l'esquema del govern Tarradellas, tenint uns consellers, que eren els consellers polítics, que en deien els del cafè amb llet, perquè anaven el dijous i els servien el cafè amb llet, i en aquests consellers polítics hi havia, per exemple, Jordi Pujol. No? Sí. Jordi Pujol diu, bueno, nosaltres anàvem al govern i no hi fèiem res al govern. No, clar, eres un conseller polític que prenies el cafè amb llet i comentaves l'actualitat. Però després hi havia un altre nivell que eren els consellers tècnics. Sí. Els consellers tècnics eren els que preparaven, doncs, com el Ramon Espasa a Sanitat, o el Lluís Armet a Obres Públiques, després substituint el Narcís Serra, etc. No? És a dir, els que feien la feina. Per tant, hi havia aquest doble nivell. Aquest doble nivell hi va ser no perquè el president volgués, sinó perquè els partits volien tenir una incidència en el govern. Ja l'entenc. I per tant, van posar a cullerada i per tant va sortir aquest esquema. Per tant, diguem, ells tenen una part de responsabilitat, de corresponsabilitat, de com es va fer la transició. Però no han sigut mai nobles per dir-ho, eh? No han sigut mai nobles per dir-ho. I després hi ha una altra... I han confós una mica la política d'aquell moment, Hi ha una altra qüestió, que és el tema aquest del conservador, de ser ortodox amb la família, per exemple, que comentàvem ara, que també, per entendre-ho, serveix una altra explicació. Per exemple, amb l'Heribert Barrera, ell no va tenir mai una sintonia. És a dir, Esquerra Republicana, en el moment en què va tornar a Tarradellas, va apropar-se amb el president perquè doncs, era un partit que, òbviament, era el seu partit. El president volia estar per sobre dels partits, però Esquerra Republicana, unint-se a Tarradellas, guanyava doncs, presència com a el partit del president. No? El que passa que el president Tarradellas coneixia Heribert Barrera des que era petit, perquè ja coneixia el seu pare, el Martí Barrera. Sí, el Martí Barrera. Un dia, amb un dinar, l'Heribert Barrera, que havia estudiat enginyeria química, i després va anar als Estats Units, va menystenir el seu pare. El Martí Barrera doncs, va dir, és un ruc. I això el president Tarradellas no li va perdonar mai, perquè li va dir, si tu has pogut estudiar, ha estat gràcies al teu pare, que era doncs, impressor, era tipògraf, etc. No? Que havia vingut de la CNT i després havia anat a Esquerra Republicana. Això són aquelles coses de la personalitat que ajuda a entendre moltes vegades perquè uns polítics fan unes coses i no en fan unes altres. I tenen una empatia amb uns i no en tenen amb unes altres. L'ortodoxia amb la família, per exemple, és a dir, tampoc és en va que quan va venir Manresa anés a visitar en Pans, perquè doncs, ell, per exemple... Sabem, no? Tenia la Montserrat, la seva filla, que havia nascut l'any 28, que tenia síndrome de Down i aquesta persona li va obrir tot un món completament diferent.
la Montserrat va ser la persona més important de la seva vida. Sí, ho diu, ho diu. Tant, sí. Per tant, això és una cosa que amb ella el va acompanyar sempre. I amb unes declaracions que va fer, que jo me'n recordo com si fos ara, va dir unes paraules que per això li preguntava aquest interior d'ell, perquè va dir, diu, a mi la gent em té per una persona justa, que no sóc dolça, que no sóc propera quan parlo. Diu, tota la dolçura que tinc ara i la vida interior que tinc ara li dec a la meva filla. I això també ho he sentit. Això, que sí, sí. T'hi parlo d'anys, sí, eh? Sí, dir, sí. O sigui que ell, aquesta filla, li va donar com... No es pot, vostè ho sap més que jo, sí, sí, perquè la ho heu estudiat, era la persona que tenia... Exacte, exacte. Podia entrar al seu despatx i a qualsevol hora, a qualsevol moment, sí, sí. I sempre sí. Hi ha unes cartes molt, molt boniques, unes lletres molt boniques que li escrivia ella quan era el seu aniversari, per exemple. Li deia, doncs, per molts anys el president de la Generalitat. No? Sí. L'escrivia ella, li feia sí. Dibuixos. Molt bé. Bueno, la connexió que tenien pare i filla no I amb la seva dona? La seva dona va seguir sempre? Sí, la seva dona es van conèixer molt joves, que ella havia nascut el 1905 i es van conèixer pràcticament que tenia doncs, 12-13 anys, es van conèixer molt, molt joves, l'Orfeo Gracienc, que ella en formava part, i aleshores de seguida ja van començar a festejar. El que passa que van festejar durant molts anys perquè no es van casar fins a l'any 27 a Montserrat. Sí. I aleshores un any després van tenir la filla. No? Però des de sempre el va acompanyar. Va ser una persona d'aquelles que diuen a darrere d'un gran home hi ha una gran dona, que ara podríem fer extensiu a la inversa també, no? A darrere d'una gran dona hi ha un gran home, a vegades, no sempre, però diguem, en aquest cas sí que era així, no? Era una persona que el va ajudar moltíssim. El que sí que no volia el president era que la seva senyora opinés de política, com no volia tampoc que altres, diguem, no ell... amb aquesta visió que dèiem, no volia que les senyores participessin de la política. Hi ha una raó per la que no volia que l'Antònia Macià, que no tenia relació amb el president Macià, no parlés de política. I és perquè, fixem-nos, per exemple, nosaltres mateixos, no, amb la nostra parella o amb els nostres amics, a vegades coneixem algú i tenim una visió d'algú, però el que ens diu la nostra parella ens acaba influint en la manera com mirem l'altre. Pot ser que coneguem algú que ens caigui bé, però si a la nostra parella no li cau bé, després de dos diumenges ja no ens cau bé tampoc. Sí. No? Doncs el que no volia el president era que l'opinió d'ella l'influís políticament en la mirada que tenia ell respecte als altres. Sí, sí, i per això ho volia doncs, deixar en un segon pla. També és veritat que la senyora de Tarradellas, i això ho va veure molt el seu fill, que empatitzava més amb la mare que amb el pare, sí. Doncs va patir molt perquè Josep Tarradellas estava tot el dia donant voltes, diguem, fora de casa, a França, a Amèrica, etc. No? I ella hi ha algunes cartes que li diu, sí. Quan tu arribes a casa vols que tot siguin flors i violes i nosaltres també tenim els nostres problemes. No? Clar, per tant, normal. Sí. Anna. Doncs bé, jo a mi Tarradellas és una figura que sempre m'ha interessat molt perquè, de fet, és una cosa que has dit que realment és veritat, que és molt difícil o és impossible analitzar la figura, aquestes figures històriques, no? O aquests períodes històrics com a transició des del punt de vista del prisma d'avui dia, perquè, per exemple, això que deies ara de la seva dona, avui mateix, això diríem que és masclisme, que és, bueno, són coses que en aquell moment estaven acceptades i que, bueno, que eren un sistema de fer, com el de la família, aquests valors que ell tenia propis molt d'aquella època, no? I que, a més, estan a l'exili, suposo que encara és més evident això, perquè quan un està exiliat, la família és més tot que quan, bueno, que en la vida normal diària, no? Llavors, a mi el que m'agrada de Tarradellas és que, també enllaçant amb el que deies tu, Josefina, era d'esquerra però no semblava massa... Bueno, perquè ell segurament tenia molt clara la diferència entre institució i partit, que és el que en aquella època totes les persones, aquests grans personatges d'aquella època i en aquell moment fundacional de lo que era una democràcia, van saber aparcar, no? Això és impensable avui dia perquè jo, per exemple, jo sóc politòloga de formació, però a mi em sap molt greu que les institucions hagin perdut el seu caràcter institucional de representació i que s'hagin convertit en instruments de partit. No?
Tarradellas això ho tenia claríssim, i com ell, altres, inclús també Pujol. Llavors, gràcies a això i a aquesta generositat que van tenir, van poder fer una transició que ens ha vengut com a exemplar, ens ha vengut com una cosa de flors i violes, i és mentida, perquè això ho sabem amb el prisma, o sigui, amb la visió dels anys, la versió que ens va explicar no és la que segurament va succeir, perquè no va haver-hi, no, és que va ser molt, una transició pacífica i tal. Va ser pacífica perquè no es va decidir en cap guerra, tot i que el soroll de sabres, no, que de vegades es deia que els militars, però tot i així va haver-hi molts morts, moltes víctimes, sí, en manifestacions, amb terrorisme d'extrema dreta, amb terrorisme d'extrema esquerra. Eren uns moments molt difícils, i ara sabem com va acabar, i ara hauríem fet segurament moltes coses, doncs, que haguéssim pogut fer. En aquell moment era un moment fundacional. Ningú tenia clar el que es podia fer i el que no es podia fer. Jo crec que a Tarradellas el que tenia clar és que s'havia de recuperar la Generalitat com a institució catalana bàsica, i la presidència. I per tant, ell no volia tornar a Catalunya si no era com a president de la Generalitat. No volia tornar en qualitat de, bueno, em deixen tornar perquè ara ja s'ha acabat això, doncs ja torno de l'exili. No, no, ell havia de tornar com a president. Va lluitar moltíssim per poder tornar com a president. Inclús, vaig llegir que inclús es va no enfrontar, però que va tenir també les seves diferències amb Pujol, perquè Pujol va acabar negociant amb Suárez, i que Suárez veia Pujol com una via més fàcil de... Sí. De, bueno, el que seria amb el paral·lelisme d'avui dia, no? El que seria avui el president Sánchez de Madrid, amb Esquerra, que veu com un soci més fiable o més dòcil a l'hora de, bueno, de col·locar-los el que sigui, no? I en canvi, a Tarradellas el veia com més rupturista. Tot i que avui amb el prisma d'avui el veiem com un senyor molt més conservador. Vull dir que és molt interessant l'anàlisi que es podem fer avui dia, sense traslladar els nostres clitxers cap a aquella època, però de les figures aquestes històriques, perquè el que a un li sembla que era una persona conservadora, a l'altre li pot semblar que era un rupturista. Perquè, Anna, tu què és el que més t'ha sobtat d'aquest treball de 1.000 pàgines que has hagut de parlar, m'imagino, amb molta gent llegint moltes cartes? T'ha sorprès o t'ha sobtat el que comentava ella? O hi ha d'altres coses que has dit, mare meva, però què va passant aquí? No, ell, diguem, el que és interessant del personatge és que totes les facetes són interessants, però quan ell deixa Catalunya l'any 39, ell marxa a l'exili, ell té la fixació que ha de tornar, perquè com que ha estat dirigent del govern de la Generalitat durant la guerra, se sent en part responsable de que Catalunya, doncs, hagi perdut la guerra i hagi perdut les institucions. I per tant, des del mateix moment que creua la frontera, ell ja té al cap la fixació que han de tornar a Catalunya i han de recuperar l'autogovern per Catalunya, no? I això és una cosa que no perd mai, no? Fins i tot durant els anys d'exili, que van ser els 38 anys, la seva senyora tampoc pensava que tornarien, i menys que tornaria ell, doncs, sent president de la Generalitat. Sí, no? Perquè ell el deixen tranquil i a Companys el fan tornar i l'assassinen. No, ell, el Companys l'extraditen, sí. I amb Josep Tarradellas també, l'any al desembre del 40, quan han afusellat a Companys, el detenen, i el 41 el tornen a detenir, i aleshores hi ha un moment en què estan a punt d'extradir-lo. En aquell moment intervenen els països llatinoamericans, cònsuls, ambaixadors, etc., i això atura el fet de l'extradició, no? Aquesta força diplomàtica. I aleshores ell és alliberat, i aleshores, doncs, bueno, pot continuar vivint a França. Que són uns moments també quan ell està a la presó a Aix de Provença, on li envia les cartes, doncs, d'amor més intenses a la seva senyora, no? No és en va, diguem, que a l'agost del 42 nasqués el seu fill, pràcticament després de sortir de la presó, no? Resultat de les cartes. Exacte, però ell té aquella visió de tornar, i per tant, això explica també el retorn a l'any 77, el fet de, això que comentaves amb el Jordi Pujol, és un conflicte també generacional. Sí. És a dir, hi ha la gent jove, que tenen 30-40 anys, que diuen, bueno, nosaltres ara som els que ens toca manar, i ell diu, no, jo en tinc 70 i pico, tinc una experiència. Aquesta experiència en la tramitació de l'Estatut no es va voler aprofitar. Els joves polítics van voler plantejar un estatut de Sau, doncs, que tingués moltes competències per fer lluir aquest autogovern, i en canvi el president Tarradellas, que tenia l'experiència a l'Estatut de Núria,
i ja sabia doncs, que li havien passat el ribot, etc. Doncs simplement deia que les competències havien de ser més clares, encara que fossin menys, perquè si no hi hauria els conflictes al Constitucional, no? Que és el que en el fons ha acabat. Tenia raó, perquè la història sempre repeteix. Clar, ja tenia l'experiència. Sí, estem igual. El conflicte generacional amb aquests polítics, ell l'havia viscut a la inversa, sí. Als anys 30. Sí. Ell havia estat jove, havia volgut descavalcar de la cadira Francesc Macià, sí. No ho havia aconseguit, i aleshores, doncs, en els anys 70 li passa amb ell la inversa, sí. No? El volen descavalcar amb ell. Però clar, ell ha passat 38 anys a l'exili, movent-se amunt i avall, per arribar en aquell moment i per governar. El que volia pactar en Jordi Pujol amb l'Adolfo Suárez en aquell moment era el Consell General de Catalunya, que era una mena de mancomunitat. Sí. És a dir, és molt curiós com, per exemple, figures com el mateix Jordi Pujol o, per exemple, Josep Benet, sí. Que hi ha declaracions seves doncs, a favor d'aquest Consell General. Després, quan es va instituir la Generalitat restaurada, van criticar aquesta Generalitat per tenir poques competències. Quan ells acceptaven menys pactant a Madrid. No? Sí. Hi ha figures que després han passat vinculades al terradellisme, a la imatge del retorn, el mateix Pere Portabella, per exemple, sí. que era una persona vinculada al SUC, que va ser l'encarregat de l'escenografia en el moment del retorn, però en canvi en el juny del 77, quan Terradellas es va arribar a Madrid, sí. La premsa li va anar a declarar, a dir què volia i no va voler declarar res, no va voler dir res. Perquè no estava satisfet amb que Terradellas hagués anat a Madrid. No? És a dir, que la necessitat dels historiadors, en aquest cas, és per explicar-li a la gent, de dir, bueno, mirem-ho tot, però sapigueu que aquí va passar això, exacte. I per tant, a partir d'aquí vosaltres entreieu les vostres conclusions. Exacte. Però jo el que faig és servir-te una informació, exacte. Perquè tinguis tots els elements per jutjar-los. Mm. Perquè no jutgem en base a memòries o en base a jo he dit, jo he pensat, jo he escrit, perquè ja sabem que les paraules se les emporta... Mm. Perquè és veritat que ell va a Madrid, té reunió amb Adolfo Suárez i ells sortien que ha anat també a la reunió i no era veritat, que havia sigut un drama. Això és veritat. És veritat. Ell té la trobada amb l'Adolfo Suárez i quan surt, doncs diu que sí, que ha anat bé la reunió i aleshores ells queden molt parats per veure aquest polític, no? Clar, sense la seva trajectòria política, sí. És el que dèiem, no? Un exiliat hagués pogut tornar i ho hagués pogut engegar tot a rodar. Sí, tant. Aquí l'element clau és que el president Tarradellas no veu a Adolfo Suárez ni al rei com els seus adversaris. No. És a dir, els seus adversaris ja han quedat enrere. I és la gent que va guanyar la guerra. Sí. Per tant, no està pactant la recuperació de la Generalitat amb aquella gent, sinó està pactant amb uns altres, encara que sota l'estructura doncs, hi hagi franquistes, que al final fa el mateix que De Gaulle a França, que diu, bueno, sí. Doncs aquesta gent és aquí, doncs escolta, han de tirar endavant. No? Sí, sí. De fet, tampoc... és a dir, és cínic fins a cert punt mal parlar de segons quina actitud, i en canvi, per exemple, Convergència Democràtica va ser el partit que es va quedar més alcaldes franquistes, quan es van fer les eleccions. Sí, és a dir, el que va fer va ser cooptar diferents alcaldes que havien estat doncs, franquistes. I això li va servir doncs, per ampliar la seva base electoral a tot el territori. No? Mm-hmm. Per tant, s'ha de conèixer tot per valorar-ho tot en conjunt. I ell, quan hi ha les primeres eleccions, Esquerra Republicana encara no té ni vot ni veu. Com ho va viure ell, això? Perquè si havia sigut del seu partit, potser... Això l'any 77. Exacte, sí, el Partit Clar. Comunista es legalitza, Clar, no el i en canvi legalitzar. Esquerra, perquè Madrid, el seu partit. A Madrid costava molt de legalitzar un partit que es digués Esquerra Republicana de Catalunya, no ho van permetre, llavors van haver de coaligar-se amb altres, amb el Partit del Treball i no altres, van enmascarar. Per presentar-se a les eleccions. Sí. I només va treure de diputat l'Heribert Barrera justament a Madrid, no? Sempre el president, sempre Esquerra Republicana sempre va ser el seu partit, encara que ell el que volia era aparèixer això com un president de tots, sí. Per sobre dels partits, no? I com molt bé deies... I com un partit acoplat al moment que s'estava vivint. Exacte. I fent aquest, que ell havia deixat fent aquest paper institucional, no? Exacte. Una cosa que sí que tenia clar el president era que el carnet venia després. Sí, dir, si la teva aptitud doncs, era bona per fer una feina, doncs... Ara, el que deia, primer el país, després ja parlarem del partit. Sí. La institució del partit. Vostè com a historiador, de tota, un historiador sap de totes les coses, sabeu? Jo no sé si és que jo perquè m'he fet gran, i al fer-te gran tinc nostàlgia de moltes coses,
Però jo li diré una cosa, jo ignoro molts polítics d'aquella dècada, però molts, Perquè és que si no haguéssim tingut aquella gent que vam tenir, hi ha molts respectes amb els polítics d'avui, cuidado, que els respecto tots, però no estaríem on estem. Això és com la Segona Guerra Mundial. Si no haguéssim tingut la gent que vam tenir per pactar el de la Segona Guerra Mundial, encara estaríem, em sembla, de com estem. És que no sé vostè com ho veu, això. Jo penso que falta gent de talla, no li puc dir quin és exactament el que s'ha de tenir. Però jo, la veritat, tu eres el partit que volies i cadascú té la seva ideologia, perquè estic convençut que vostè com a historiador té la seva. Només faltaria, però en canvi, escoltaves el que deia aquell altre, que perquè la gent diuen enemics, no. El cas meu, el meu pare em va ensenyar que eren adversaris. Enemics només es tenen quan tires un tiro. Per anar a discutir són adversaris. Per tant, la meva pregunta que li faig, com a vostè, un historiador del segle XXI, és si és que n'estem mancats d'una política que sàpiga manar, que sàpiga fer entendre, que sigui propera al poble, perquè jo escoltava, per exemple, el Carrillo, que, perdoni, jo estava sempre, podia, de la manera que jo pensava era molt diferent, però me l'escoltava, perquè deia coses, I un altre d'un altre pues tu, els bascos deien coses. És a dir, hi havia polítics de talla. Ara jo no sé què tinc de fer. Estic orfa. Vostè m'hauria de donar un consell avui. No, no puc donar cap de consell. Sí, perquè com a historiador vull dir... Què ens manca, doncs, aquest moment? Perquè puguem transmetre al nostre jovent que tornem a fer forta la democràcia, fer forta els partits polítics i la Generalitat. En el moment de la transició el que hi havia era que hi havia tot un seguit de persones que s'havien format, uns a la universitat, uns fora, però hi havia aquest interès. Sí, hi havia aquest interès d'aprendre. Encara que fos autodidacta, diguem. Per aprendre, que van tenir un moment en el que van anar a fer política, però que realment el seu compromís era la democràcia, a muntar doncs, unes institucions que van saber fer anar en la mesura en què van poder. No era tant un guany personal. El guany personal, en tot cas, va venir després, no? Però en un principi era més una il·lusió per fer alguna cosa. No? Això és un factor que, en el cas català, per exemple, pot tenir un paral·lel en el moment de la Mancomunitat. No? Sí. La Mancomunitat, que no era un autogovern real, també hi havia molts intel·lectuals, molta gent valuosa que va contribuir-hi. També Enric Prat de la Riba, per exemple, va posar a la Mancomunitat gent que no era de la Lliga Regionalista. No? És a dir, que el que hi havia era aquest interès. Després, en el pas del temps, és cert que hi ha moltes formacions que el que fan és convertir-se en empreses de col·locació. Els partits s'acaben convertint en empreses de col·locació. I maquinàries de poder. Això no vol dir que en els anys 30 no funcionés tan bé que hi hagués això i que s'ha oblidat. Jo dic que tenim molt mitificats els polítics dels anys 30 també, perquè també és així. Hi ha un moment que explica això, que és el president ja estava mort, que la seva, quan anaven a veure la seva senyora, l'Antònia Macià, doncs amics, coneguts, etc., volien que col·loqués o que els ajudés a col·locar doncs, els parents, no? I l'Antònia Macià sempre els rebia i ells li deien, doncs, a veure, on podríem, no li podria trobar feina amb aquesta noia o amb aquest noi? I ella els deia que s'apuntin a un partit polític, perquè ella ja tenia l'experiència als anys 30. Exacte. I deia que s'apuntin a un partit polític. La següent pregunta d'aquestes persones era a quin? I ella deia a qualsevol. Perquè ella ja tenia l'experiència dels anys 30. Sí, sí. És a dir, que hi ha una mica de mitificació i una mica de que el moment era completament diferent i que, bueno, que sí que és cert que jo crec que en l'actualitat veiem molta gent que... Hi ha un cert apropament, o almenys s'ha dit, entre Tarradellas, la seva dona, amb el Partit Socialista. Jo recordo al Palau Sant Jordi un acte amb el Felipe González on a primera fila hi havia la vídua de Tarradellas. Què va passar? Clar, el que fan els socialistes quan el president ja és mort, el que fan sobretot i en aquests últims anys és contraposar la figura de Tarradellas a Pujol. I tant. Per tant, el que fan és intentar doncs, que aquest llegat del Tarradellas se l'apropiïn els socialistes per posar-lo en contra de Pujol. En un moment en què el seu Esquerra Republicana, que és un partit doncs, petit en aquell moment, doncs, no acaba de fer-se seu el president, com ha intentat l'any 77-78, i aleshores és el PSC el que intenta treure profit d'aquest joc. No? Quan a l'any 77, per exemple, els socialistes de Catalunya doncs, tenien una,
una relació ambivalent amb el president. És a dir, el que era més tardellista era el Joan Reventós, però el propi partit no necessàriament era tardellista. Ens queden un parell de minuts, però jo hi ha un tema que abans de que acabem, perquè ha sigut molt xulo i molt, molt interessant, una cosa important, dels polítics que encara queden vius i que eren de l'època Tarradellas, algú t'ha comentat alguna cosa de què els ha semblat el llibre? Fins i tot Jordi Pujol? Sí, Jordi Pujol em va fer anar allà, diguem, al seu despatx a comentar-me el llibre i, bueno, tampoc no puc explicar el que d'això. Suposo que ell té la seva visió i la meva visió d'historiador és la feina que he fet, no? Per tant... Hi ha algun altre polític? No, sí, tothom té una... Doncs considera que diguem que el llibre és complet, malgrat que cadascú doncs té la seva visió, esclar. No, clar, és que les biografies són punyeteres, perquè és allò que diu amb el permís de, o sense el permís, o en aquest cas, basant-se, evidentment. No, en aquest cas no, si la persona doncs està viva, en tot cas, i fas una biografia, això pot dir alguna cosa, no? Normalment, en aquest cas, per exemple, específic, no l'he tingut, perquè realment no és així, és a dir, el fill del president em va felicitar quan vaig acabar la feina. Ah, fantàstic. Però normalment el crític més gran d'una biografia és la mateixa família, perquè la família comença amb una imatge del personatge, que quan tu l'acabes de treballar en tenen completament una altra, i moltes vegades han d'acabar de digerir allò que es troben en el llibre, perquè aquella imatge no acaba de casar amb la que han vist a casa. I llavors... Bueno, I el que la llegeix també segons amb l'estimació que llegeixes al personatge. Exacte. Perquè llavors li disculpes moltes coses que llegiràs allà, exacte, que no t'agradaran, però com que li sents tant carinyo, bueno, és com amb un fill, això, Sí. T'has fet això, però ets el meu fill. Sí. Enhorabona, enhorabona pel llibre. El podem trobar a les llibreries. Sí, jo crec que és un regal bonic per sí, Nadal, sí, perquè tant, és la nostra història. Sí. I ens l'hem de saber. I és molt desconeguda, a més a més. I en aquest cas encara més, perquè m'imagino, i no es pot explicar, evidentment, en una entrevista hi ha coses inèdites que millor que no expliquem. I escrita per un historiador és molt important, I periodista, a més a més. I biòleg. Ja se no t'ho dic, he fet tard, perquè es feia tard allà. Jo pensava, hauràs de llegir l'autobús, això, perquè... Hem d'acabar. Moltes gràcies per venir. Que tingueu molt bones festes de Nadal. Gràcies, igualment. Ens esperem demà. Adéu-siau. Gràcies.